Bueno, avui diumenge ha sortit el sol, que ha estat molt bé. Hem fet la prova de ride, que és la prova més dura. Dintre del ride hi ha dues categories, la prova llarga i la curta. La curta per gentleman drivers, són pilots novatos, com si diguéssim, que fan 60 milles. La prova llarga són més o menys 100 milles pels veteranos. Ha sigut una prova molt maca, molt dura. El més ràpid ha estat quasi bé 3 hores. Però bueno, finalment tot ha sortit bé. Ens trobem a l'Escala, on en aquests moments s'està disputant la segona jornada del campionat de motos aquàtiques Bifiter. Mireu a quin temps, com acompanya. Nosaltres continuem amb l'espectacle. El ride ha sigut una miqueta dur, sobretot aquí a les Illes Medes, on hi havia unes onades molt grosses i te descontrolava molt la moto. Després, quan hem entrat a la Badia de Roses, ja estava una miqueta més quiet. Però tot i això, ha sigut molt dur, molt dur.